En el capítol de trens, dèiem, us hem d'explicar el següent. Us hem d'explicar que el servei de Rodalies avui ha quedat interromput a la línia 1 entre Blanes i Massanet perquè un arbre ha caigut sobre la catenària. Precisament aquest matí hem vist una de les primeres mesures del Centre de Coordinació d'Operacions Ferroviàries per reduir les incidències a la xarxa. El Ministeri de Foment ha comprat 4 locomotores que han de servir per arrossegar els trens en cas d'avaria. Aquesta és una de les locomotores dièsel que arrossegaran un tren quan tingui una avaria important i no es pugui resoldre en un temps prudencial. Tenemos que trabajar para que no se produzca la incidencia, pero una vez que se ha producido, ser más eficaces y resolver con mayor prontitud la propia incidencia y llegar cuanto antes a restablecer la normalidad en la circulación. Hi ha 2 locomotores dièsel que poden actuar en cas que falli l'electricitat i 2 més d'elèctriques i estaran situades estratègicament a l'estació de Castelldefels i a Sant Andreu Comtal. La iniciativa és benvinguda pels usuaris. Siempre que sea para que no estés 2 horas ahí esperando, pues cualquier cosa es una buena idea. Pero mientras esté el AVE creo que eso seguirá funcionando igual de mal. A més d'aquesta mesura, per reduir les incidències ferroviàries, revisen la catenària cada dia i han augmentat el personal.